detectar el nivell tecnològic ha estat un gran repte. Dos terabytes equival a la informació continguda en milions i milions de llibres. La seva memòria de 20 terabytes equival a la memòria de 20.000 ordinadors personals. De teraflops li permet calcular només en un segon el que una persona trigaria 25 milions d'anys utilitzant una calculadora. Estudia el genoma humà i es treballa en el desenvolupament de nous fàrmacs o tecnologies mèdiques per al tractament de malalties com ara l'Alzheimer o la fibrosi quística. Això ja és únicament com a entrant. Tot ja està registrat, ja estava a Madrid.